Una farcida representació de la cultura popular barcelonina, com la Bugadera d'Horta, la Rosa, la Vedet del Poble Sec o la Quimeta vinguda des de la Marina, han acompanyat els anfitrions l'Andreu i la Colometa en l'arribada a la seva nova seu al recinte de la Fabra i Coats, dins l'edifici on també s'hi ubicarà el casal de barri. La germandat de Trabucaires, Gegants i Grallers de Sant Andreu han rebut les claus del que representa una nova etapa per l'entitat. Després de 32 anys d'estar amb els gegants dormint a la parròquia, aquí guanyarem doncs, mobilitat en quant a l'espai. Sempre aquests canvis s'intenten fer per bé. Les obres de restauració de l'edifici de 2.500 metres quadrats ja han finalitzat i a l'espera que es resolgui l'entitat que gestionarà el casal, els veïns han tingut l'oportunitat de visitar l'espai en una jornada de portes obertes. És un espai guanyat al barri que feia falta. Feien falta espais per fer activitats i fer coses, més cultura i està molt bé. En aquest nou equipament, que neix amb l'objectiu de ser un lloc de trobada, hi ha sales per a fer activitats dirigides, espais polivalents i fins i tot una aula habilitada per a tallers de cuina. És una infraestructura molt esperada, molt desitjada i esperem que, igual que avui que hem fet una jornada a portes obertes, sigui una entrada i sortida de persones, d'entitats que troben un espai, troben un indret on poder desenvolupar la seva activitat. La propera obertura del casal de barri suposa un pas més per convertir l'antic recinte fabril de més de 30.000 metres quadrats en un pol d'equipaments per al districte.